L'Ajuntament subvencionarà en guany la compra de llibres i material escolar. L'Axuda plegarà les persones que més ho necessiten i per això enguany s’han marcat criteris econòmics per rebre les prestacions. Les famílies que tinguin fins a tres membres hauran de tindre uns ingressos màxims de 26.500 euros. Les de 4 fins a 31.000. I per cada membre afegit són 3.000 euros més fins a un màxim de 43.000. És una ajuda que està consolidada en el temps, tots aquests anys s'ha fet la convocatòria, en les bases s'ha una sèrie de requisits i totes aquelles famílies, sobretot, que tinguin més necessitat, doncs podran optar a aquesta ajuda. Aquí anirà doncs, anirà a tots els que estiguin cursant, infantil, primària i secundària, com sempre, en especial que ajudi aquelles, a aquelles famílies que per situació la situació actual, doncs pues, més ho necessitem. Les persones que vulguin demanar aquesta ajuda poden fer-ho des del dilluns 10 de setembre fins al 31 d'octubre. Hauran d'aportar la factura de la despesa feta en llibres i material escolar. Entre els requisits cal estar empadronat a la pobla tant pares com els alumnes sol·licitants. Els nivells educatius per als quals es pot demanar ajuda van des de l'educació infantil fins a la secundària obligatòria des de l'Ajuntament s'ha posat de relleu el manteniment d'aquest tipus d'ajudes a les famílies amb menys recursos.